Bé, aquí sumem dos mobilitzacions, una que anualment nosaltres fem una bicicletada per la mobilitat i per tant per la sostenibilitat, dintre la sala de sostenibilitat, i al mateix temps que doncs, avui a tot el món ja comencen mobilitzacions que culminaran el divendres de la setmana que ve amb una gran mobilització per l'emergència climàtica i per tant per la sensibilització i perquè hi hagin sortides. Des de la UGT apostem perquè hi hagi una transició justa. La transició justa ha de ser entre les persones i els territoris, territoris que siguin sostenibles per viure i treballs que siguin sostenibles en qualitat d'ocupació. Per tant, és equilibri aquest el que hem de trobar. El que no podem és fer accions del clima que destrueixin llocs de treball i que tinguem llocs de treball que puguin destruir el clima. Jo crec que aquest és el gran acord mundial i que és l'aportació que hem de fer als sindicats.